història de la Huerta de Su comença fa 6 anys. Es va crear en desembre de 2016. En el divendres no hi havia cap botiga de fruita i verdura. I la meva idea sempre ha sigut crear algo on la gent poguera trobar tot aquest tipus de productes de bona qualitat i vaig pensar que era l'ocasió idònea de llançar-se. Sí, el que intentem, sobretot, és sempre donar un tracte personalitzat, ajudar quan ve algú que té que fer un detallet i no sap què fer, i sobretot buscar productes de molt bona qualitat. M'agrada molt el tracte en el públic. Venen de Catarroja, de Paiporta, de Benetússer, d'Alfafar, de Sedaví. És una manera de que gent que no és d'aquest poble vinga a Massanassa. I a voltes es converteix en una forma de reunir-se perquè aprofiten que tenen que vindre a comprar per a quedar a dinar en els restaurants al voltant.